Com estan? Benvinguts a l'anàlisi. El problema de la regressió d'arena a les platges de la Safor ha tornat a suscitar la polèmica en aquesta ocasió perquè el Ministeri de Transició Ecològica ha permès fer una extracció d'arena des de la platja de la Uir, una platja, com saben, protegida per a dur-la, en aquest cas, a les platges de la Goleta de Tavernes i la platja del Brosquil de Cullera. Tot i que en un primer moment el govern municipal va assegurar que aquesta arena s'extrauria de la platja nord, allò és cert, i es pot veure en les imatges a radiogandia.net i a Telesafor, allò és cert, dèiem és que s'ha extret arena, s'està extraient arena ara mateixa també de la platja de la Uir. El Ministeri diu que no hi ha cap afecció mediambiental, ni turística, ni afecta la pesca. Al Partit Popular li sembla que el govern és cínic, actua de forma cínica per permetre l'extracció d'arena des de la platja de la Uir després d'abanderar de la defensa d'este tram de costa. Anem a aclarir aquestes circumstàncies, a aclarir el que ha passat en aquesta nova extracció d'arena. I per això contem amb el regidor de Turisme de l'Ajuntament de Gandia, Vicent Mascarell, benvingut. Hola, Alicia Al Izquierdo, regidora de Gestió Responsable del Territori a l'Ajuntament de Gandia, benvinguda. Hola, gràcies. Víctor Soler, portaveu del grup municipal del Partit Popular a l'Ajuntament de Gandia, benvingut. Gràcies, Marina. Pascal Renault, eh, és el portaveu del grup municipal de Ciutadanos a l'Ajuntament de Gandia. Benvingut. Hola, Marina, gràcies. Bueno, començarem amb la senyora Izquierdo. Partim de la base, senyora Izquierdo, de que la platja de l'Auir no és de l'Ajuntament de Gandia, és un tram de costa on s'està extraent arena que depèn del Ministeri. A partir d'ahir, però, després de que el govern PSOE compromísatge ha mostrat en multitud d'ocasions la seva defensa de eh, la platja de la UL, la defensa absoluta d'aquest tram de costa protegit, no sé si eh, vigilar l'extracció d'arena, que és el que vostès estan fent ara és suficient, si s'hauria dhaver fet més, es podia fer alguna cosa més. Bé, el primer que m'agradaria és, eh, ja que he dut una còpia i el Partit Popular ens va atacar de cinisme, cínic significa mentir descaradament, és, realment és, és la seva definició. He dut l'informe que va remetre el Ministeri a l'Ajuntament de Gandia la setmana passada, però he dut una còpia per a cadascú, per a que no digueu després, eh, i si voleu mentre comente, per a tu també, Marina. Gràcies. I podeu anar mirant, efectivament, el que, el que ells remeten a, a l'Ajuntament de Gandia, més que res, pues, per veure que descaradament no se mentís, que hi ha una transparència total. Aquesta és la informació que nosaltres hem rebut. Diferents coses. Efectivament, la demarcació de costes és la propietària de les costes, de, de les platges. Per tant, no és que el Ministeri permeta fer una extracció, que podríem dir la, la frase igual més correcta seria que el Ministeri ha fet una extracció. Fer és a dir, ell ha decidit fer una, una extracció. I nosaltres ens enterem realment com a Ajuntament de Gandia perquè ells no ens informen. També és cert que no tenen per què informar-nos. Per posar un exemple d'alguna manera és com si tu has de fer unes obres a ta casa, eh, vas, demanes els permisos pertinents, tens les llicències i fas les obres. Seria un detall informar als veïns de l'edifici que vas a fer unes obres? Doncs pues seria un detall i habitualment un veí, podríem dir-ne amb una actitud cívica, hauria d'avisar a la resta de veïns. Igual que nosaltres pensem que el Ministeri podria haver avisat amb un poquet d'antelació a l'Ajuntament de Gandia i així nosaltres, en comptes d'enterar-nos perquè eh, van veure els camions a entrar pel carrer Rivera Baixa, doncs ens haurem entrat un poquet abans. Després sí que és cert que ja posant-nos en contacte amb ells van remetre tota la informació. En un principi ens diuen que l'afecció era sobre la platja nord i el límit de la platja de la Uir. És evident a dia d'avui, vaja, qui vaja allí visualment, que estan dins el que és el terme de la línia de la platja de la Uir. Eh, nosaltres hem anat, anem cada dos o tres dies, hem parlat fins i tot amb la gent que està allí fent les tasques i les obres. Jo mateix he tingut una reunió a la cofreia de pescadors també pel tema de l'afecció de la pesca, vam estar analitzant. Ells també havien parlat amb el subdirector de peixca de la conselleria, el mateix director general de Medi Natural de, de Gandia va habitualment i estem fent fotos i seguiments i bàsicament el que podem dir és que efectivament en l'informe que remet el Ministeri eh, es parlava d'unes zones de contenció ells han fet com dos barreres, és que visualment és molt tremendo. Mm. O sea, sigui, jo, jo entenc que si tu veus les fotos o els vídeos és com una carretera que s'ha construït allà enmig de l'arena, però si tu vas al detall i vas, i a més aquest informe l'he compartit amb altres persones d'ací, de la Universitat eh, Politècnica de València, del campus de Gandia, professors d'ambientals, de forestals, per a que se llegiren i han anat in situ a vore i en confirmen, i tinc les confirmacions també, que efectivament el que diu l'informe és correcte. Ells eh, fan un dic d'arena a una distància de 100 metres del cordó d'Unar el cordó dunar és la zona LIC, que és la zona realment protegida de la platja de la UIR, perquè les obres i l'extracció es fan en el que s'anomena zona seca, és a dir, en la part de l'arena central, això no està protegit i és propietat de costes, i també hi ha un altre dic de contenció de barrera de protecció ambiental a més de 5 metres de línia d'aigua, sobretot pel tema dels bivalvos, això és pel tema de les tellines, de les tellines i del que es fa per a no ofegar-les, perquè si tu tires arena més de la que toca, s'ofeguin i no es poden pescar. Totes aquestes accions nosaltres les hem anat fent i totes les reunions i tota la informació m'han anat recabant a partir de que vam tindre també la informació del Ministeri. Es podria haver fet més? pues que algú me diga què es podria haver fet. És a dir, perquè és que nosaltres no autoritzem ni se'ns ha demanat autorització. Si ens haverem preguntat i haverem tingut un període d'al·legacions, segurament haverem pogut al·legar altres qüestions. Val? com que han tirat una sèrie de grava que també mos han dit que la llevaran, o altra sèrie d'elements. El que vull dir és que això no és una polèmica, es vol vendre una polèmica per part ara del Partit Popular, però això ha passat des de fa 20 anys, està passant ara i passarà d'així -sí 20 anys, si no n'hi ha una mesura més, podríem dir-ne, a llarg termini que s'implante per part del Ministeri. Senyor Mascarell, perquè quan el Partit Popular va denunciar que s'estaven fent distraccions en la platja la el govern va dir que no, que, que, que s'estaven fent en la platja nord? No sé si era per desconeixement, perquè encara no havia arribat aquest informe. No, no... Probablement seria per, per desconeixement. No? En, en qualsevol cas, la, com bé apuntava la, la regidora eh, Alicia Izquierdo, estacions d'arena se, se van a produir ara, se produirà en un futur i s'han produït en el passat. Vull dir, i, I negar eh, esta premissa sí que és eh, ser cínic no? eh, i fer política d'un tema absurd. Jo li preguntaria al Partit Popular, que és el que ha encetat una polèmica on no n'hi havia, perquè és, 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 és desgraciadament, eh, cada cert temps eh, es se produeix un desplaçament d'arena des de la platja de Gandia, des de la platja nord, cap al sud i cap al nord, depenent de les circumstàncies i atenent un poc als marejols. I a mi m'agradaria saber eh, si aquesta actitud que, que ara té el senyor Víctor Soler, què és el que va fer quan vostès governaven? Què és, què és el que van fer davant del Ministeri? Poden fer alguna cosa? L'Ajuntament es pot oposar? Anem a anar en cadenes allí perquè no s'enduguen l'arena? És es que hem eh, tenim que ser eh, responsables. A partir d'ahir, efectivament, és, és un problema, però és un problema que, que té una solució que atenent els informes eh, de l'òrgan competent, perquè vull destacar que costes depèn no d'un ministeri qualsevol, no depèn del Ministeri d'Obres Públiques ni del Ministeri d'Indústria, depèn del Ministeri de Medi Ambient, depèn de la Secretaria d'Estat de Medi Ambient, depèn de, del Ministeri de Transició Ecològica, que jo estic convençut que la sensibilitat dels tècnics, la professionalitat eh, dels eh, de, funcionaris són els que deuen de garantir que se facin les millors condicions. Està clar que a mi no m'agradaria que s'enduen la, la platja ni de la UIR ni de la platja Nord, però també hem de tenir un poc d'empatia davant la situació que estan patint platges com la Goleta o les platges del sur a tenent els Són platges que d'avui de per demà ha desaparegut l'arena I, i, i també hem de ser conseqüents que aquesta arena ha desaparegut i no s'ha reposat fonamentalment per un element eh, extraordinari o com va ser el braç, eh, el, el braç del port de Gandia que és el que afortunadament o circumstancialment fa que acumulem més arena de la que en unes circumstàncies normals tindria la costa de Gandia. Soler, sí, no Sí, bueno, podríem titular aquest debat com eh, la cançó de presuntos implicados com hemos cambiado, especialment en el cas de compromís que manifestava una cosa quan era oposició i altra completament diferent quan, quan són govern. No hi Xina. No, però què manifestàvem i què manifestem? No hay China, hi Xina. És que diu, ha ho hi ho que dic, Xina i és mentira senyora Izquierdo, tranquil·lices que... Què manifestàvem que i què manifestem? manifestem? Si I que no estic nerviosa. Sí, sí està molt nerviosa. Vostè diu, manifestaven una cosa sí, i ara me deixa una, una deixa altra. No deixa parlar, per favor, que encara no comencem no a parlar. ara parlar. No, però, és no, és que vostè no decidís que parla o no parla. és que vostè estic manipula. Vostè, i vostè manipula, diu, Vostè ha, ha de tindre educació i respecte més de més. I que molt educada i educadament li demane, per favor, que di abans i que di cara de diferent. Doncs mira, vaig a dir-li-ho. Any 2009, El rechidor portaveu de Blog Gandía, Compromís, el Blog de Gandía exige al Gobierno Municipal que paralice la extracción de arena de la Huir y curse la declaración de impacto ambiental. Y demandaba al Gobierno Municipal, que entonces estaba presidido por el señor Engo y el Partido Socialista, que paralizara esa actuación y que demandara un informe de impacto ambiental. eso está no está informe? Eso no es un informe de impacto ambiental. ¿Esa es ambiental la diferencia? Vos que vos te hará informe no y es que en no estaba el informe. Eso no es un informe. es, que no es de pues Es imposible. Parar, bueno, se Això no és un informe d'impacte ambiental. I vostè ho sap, no intenten enganyar la gent. Jo el que li demano és coherència. Vostè en el 2009 demanava una sèrie de coses quan estava a l'oposició que ara no complís quan estava al govern. Què demanava vostè? La necessitat d'un estudi d'impacte ambiental que a dia d'avui no està. Això no és un estudi d'impacte ambiental. Demanava eh, que eh, el govern municipal plantejara un contenciós administratiu al govern d'Espanya per no tindre aquest informe d'impacte ambiental i que el govern local s'enfrontara al eh, govern d'Espanya. Això demanava el seu portaveu, el senyor Bloc Compromís, el, el partit que vostè representa. El que passa que ara hi ha una diferència, i és que vostè ha tocat poder, i el seu partit ha tocat poder, i pareix que el que vostè dia quan era oposició, o el seu partit dia quan era oposició, ara no s'hi complís. Estem en la mateixa platja de la UIR que el Partit Socialista i Compromís, en un projecte, en una llei, que, en un pla, una planificació que sigui el Patibel, ha eh, prohibit eh, tindre activitats esportives que no tenen afecció al medi ambient o la platja Car, que ha tingut que desaparèixer de la nostra platja perquè el patibel no ho permetís. Jo me pregunte per què el patibel sí que és tan restrictiu que elimina aquest tipus d'activitats però vostès no passa absolutament res, al contrari aplaudixen quan tenim maquinària pesada extraguent tonellades d'arena contínuament de la nostra platja huir, que a més vostès van mentir perquè al principi van dir que no s'estaven extraguent eh, arena de la platja de huir i només era de la la platja nord i per tant també critiquem, critiquem ixa opacitat. Ixa és la incoherència, ixa és el cinisme al que nosaltres fem referència, especialment en el cas de compromís. Vostès són molt restrictius per a la platja de l'Auer quan volen. Eh, jo no sé eh, quina opinió hi ha on està el Fòrum 21, que tan beligerant era contra el Partit Popular. Jo no sé on estan els ecologistes amb totes les plataformes de Salvem criticant aquesta actuació, perquè s'està afectant a la platja de És una zona lí, que és una zona en cordó d'unar i és un ecosistema molt delicat. Igual de delicat per al partit compatible que per a l'extracció d'arena. I jo, òbviament, el que li demane és que eh, faça una defensa més eh, encesa del govern municipal i que el govern municipal almenys demani una sèrie de compromisos i d'informes eh, que són necessaris o que almenys per a vostè seran necessaris en l'any 2009. Per tant, aquesta coherència és la que jo reclame. Òbviament, tenim que ser solidaris en les platges que necessiten aquesta arena. Òbviament, i jo sóc partida de donar una solució definitiva a tot això perquè estem tots els anys eh, fent una inversió molt quantiosa de diners per a fer aquestes extraccions d'arena. Són trasbassaments que ja pràcticament se representen tots els anys. Però el que sí que demana al govern municipal i especialment a compromís és coherència. Si salvem la platja a la la salvem els 365 dies de l'any i no només quan vostès estan a l'oposició. Senyor Renault. Nos encontramos en este debate de hoy por una cosa muy simple: de que hay fotos, hay fotos que demuestran que se está quitando arena en la misma playa de la UIR, en la playa de Gandía, y la gente lo denuncia en las redes sociales, se hace eco los medios de comunicación, como vosotros, y luego viene una denuncia por parte de la oposición del Ayuntamiento de Gandía. Por eso estamos sentados en el día de hoy, no porque nos hayan traído esto, que hayan hecho una rueda de prensa, eso no es transparencia. Esto es porque viene denunciado por los mismos ciudadanos de Gandía preguntando por qué se lleva no, no, la arena de en su playa. Pero un momento, Alicia. Y yo lo que me gustaría saber es... Dónde está esa transparencia? Esa transparencia es porque tiene que salir fotos de las redes sociales para poder hablar de un tema importante. Yo también vamos a compartir los cuatro la misma cosa. Que hay una solidaridad que tienes que saber que hay un problema en Tabernas en este caso de que la solidaridad tenemos que solucionarlo. Pero hay un problema de que no hemos debatido en la mesa ahora mismo de que para hacer este trabajo ha habido un gasto de 700.000 euros. Sabes dónde están esos 700.000 euros tirados al mar? Porque se ha cogido la arena que se está cogiendo hace tan solo unas semanas, lo han repuesto donde lo tenían que reponer para ayudar en este caso a la playa de Tabernes y como estamos en pleno invierno, como sabemos que cuando viene una tormenta sabemos que el mar tiene la tendencia de subir, se ha llevado la arena que se habían llevado de la playa de la Huir. Es decir, podemos denunciar este informe que después, muchísimas gracias Alicia por traerlo un mes después. Pero independientemente de Pero un, mes después, un mes después, un, un, un momento Alicia por favor, independientemente después de leer este informe, veremos que lo importante es la demarcación de costas, la ha costado 700.000 euros al bolsillo. Y ya que usted tiene tanto acuerdo, ya que usted tiene el aquí, tenemos el gobierno del Serpis, me gustaría la información también del Botaní, que usted dice, hombre, no tiene que pedirnos permiso. Oiga, pues usted cómo lleva este. este? No, no, no pero, te resca que no te Desde Valencia. Dar. Entonces, podría pedir permiso o que nos den una explicación. Y no esa explicación dada en el día de hoy porque hay una denuncia de los Gandienses o de las redes sociales. Dicho esto, ¿dónde están ese gasto que ha costado? 700.000 mil euros. ¿Dónde está? Pues se lo digo, dentro del mar Mediterráneo. Ese gasto que han hecho, de momento, es dinero tirado a la basura. Está claro de que, que, que ya un problema de fondos. Que es el de la regresión de las playas, Ya vamos a hemos gastado 700.000 más 700.000 más 700.000, 700 porque no ya, yo creo, no se aborda de forma eh, real este problema. Messenger de eso, señora izquierda, le doy la palabra. Eh, bueno, pero per al, sí. al, al compañero Pascal, él perdone porque ha demostrado una falta de desconocimiento total de las competencias de las administraciones. desconocimiento eh, es el tuyo de dar una contestación después de una denuncia de los gandienses de Gandía y aquí dar la cara cuando aquí la oposición hace una denuncia y yo no te he oído, Alicia. Dios, pues a a mí me detalle y a mí no me importa. No. Continúe. No, no, eh, no, es que como desconeixement... tú lo sueles hacer aquí todas pero, las semanas. Pero, yo el desconocimiento eh, total de, de la administració, eh, no, no, administración, que el mateixa se lía en quién la competencia de cada administración. Cuando no la entendre que se intentas sense, dejarme. Que ya, sea, no, pero un momento. Sense, euros, me si me quieres dejar en ridículo, muy bien, Alicia, pero haz tu trabajo y, y un, luego acusa mentis, a los demás. Mentís, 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 que Alicia, el informe bien. arriba un mes está pero que no se enfade porque que se que estoy en la venta. Bueno, ahora, yo tengo que aguantar el chorro que me amoyen y yo no puedo el que yo pense. Yo educadamente le conteste. Que no tenga idea y le otorga explicar. No, la idea es que Que no, este no me este estemos así por un problema. De una Jolines, però pues, no pa no per no enfadar-te l'actitud és bastant nefasta. Mm, Me bé, dius que bé. te porta l'informe, que gràcies per portarte te l'informe un mes després. No, jo el vaig rebre el divendres. Mm. L'informe ells el tenen marcat el 4 de novembre, mm. jo el rep el divendres. Mm. L'administració electrònica té una cosa mega guai, que és mm. que marca el dia i les hores en què entren els molt documents bé. a l'Ajuntament de Gandia. Fa tres setmanes de la notícia això, però bé. está muy bien. No, que no es deberes. Mm. Que es de esta semana. Mm, no. Que el informe va a arribar el de Pues estás engañate en la Teguafaina. Yo no estoy que en la Moafaina. Espera, continúe. No, no, es del que del no le ad, no admitís. Claro, pues si yo ya voy a decir yo en la meua primera falta intervención. Edith, qué vergüenza que el ministerio se plantea allí y se nos tengan que enterar. Pero fotos de, de veis, Joder, dir. la primera intervención que he hecho Si ya he dicho yo, no fue fa falta que me digan ellos. Ahora que vos te digas que yo la Moafaina la hago mal y que no me entre de res. No se entera vos y ya vos a todo totalmente. Seguramente. Tadita, tú que no estabas enterado, Pero es que es lo que Periodista, no, el periodista ara mateixa, no, el periodista no però El que ha sentit tot el món. No, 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 no la senyora la bueno, jo agraeix que la gent que ens escolta que té una capacitat de comprensió oral superior a la que està demostrant per vostè. Per I per després, segona, clar que demanàvem un informe. I si vostè obre la pàgina 6 de l'informe i fica exactament per part del Ministeri que en la zona d'extracció no hi ha ninguna afecció als valors ambientals de la platja de la UIR. I això és així. On estan els ecologistes? Pues doncs mira, com tenen una gran capacitat de comprensió lectora, pues tenen l'informe següent llegit i quan entès. Ara vostè, que volia destruir la platja de la UIR, vostè se posa en la disfressa d'ecologista i d'animalista quan li interessa, que és per atacar govern vostè pot anar allí directament, pot agarrar-se l'informe, fer les fotos, llegir-se-les, fer les consultes que vulgui, tots els ecologistes que vostè vulgui s'escriu d'allí i es porta. Perquè totes les plataformes i tots els col·lectius que estan informats, que han telefonat per a preguntar, que ens han ajudat a estar allí visualment fent també un control per veure si efectivament s'estava complit el que dia l'informe del Ministeri o no, arriben tots a la mateixa conclusió. Que a vostè els bebé això per una vegada més, als dos, atacar i donar a entendre que pa sí, que pa allà, que jo no m'entere, que tal. Moltes gràcies a tota la gent que ens està veient perquè jo he dut l'informe que van demanar nosaltres, el Ministeri no ens va informar. És la primera frase que he dit en la meva intervenció. Queda claríssim, altres mitjans de comunicació s'han fet ressò d'efectivament eh, que els informes ho marcava i que això estava com estava. L'Ajuntament de Gandia, per la nostra part i la nostra responsabilitat, des del primer dia hem estat anant personalment allí, hem informat a tota la gent que sabien que coneixia de l'entorn i de la zona i que fan els estudis pertinents i seguim anant allí i parlant amb l'empresa i fent el seguiment de les obres. Senyor Mascarell, si torna a haver una altra extracció en la platja de l'Oir, eh, tornarem a viure aquesta situació? És a dir, eh, això no es pot evitar, no? Entenc. Sí, jo penso que això és cíclic. O sigui, sempre que hi ha, sempre hi ha algun partit que per desconeixement o per ignorància pues, pues fa una crítica política a una acció que efectivament és molt agressiva, però jo vull recordar que, així, torna a dir-ho, és que cada sis mesos se fan extraccions d'arena. I després, la temporada turística, passem per allí, l'arena està, està, està igual. Vull dir, perquè la reposició d'arena en la platja de la o en la platja nord, és molt ràpida. En apenes un mes se torna a la normalitat. I, i en qualsevol cas, a mi m'agradaria que no s'extragui l'arena. Però el competent és eh, l'administració estatal. Té els informes favorables, i això és un fet... Jo vull pensar que sempre els informes han sigut favorables però també he de destacar que quasi mai hem tingut els informes damunt la taula. Ara hem tingut els informes tant del, del govern d'Espanya com, com del... No poden reclamar-ho perquè a fi al cap estan podem, fent una acció i ho, -ho, ho, ho poden reclamar i de fet... O és que com que damunt ni ho envien perquè els neix sinó que l'Ajuntament ho ha de és reclamar. Que no és que no tenen per què avisar. És, una, és, a una... casa, per de parlar d'una sí. forma eh, vulgar o més, o, o sí. més domèstica, és, a casa. Ells no necessiten de, ni de l'autorització. Ells, no si ho demanem, és informació. Donen. Però no és favorable de la conselleria, sinó també hi ha informes favorables de la conselleria. Jo no soc pèrit ni, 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 ni enginyer, ni, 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 ni ser d'això. Nosaltres som responsables polítics i el que tenim que fer és que quan és que saben, parlen, nosaltres tenim que callar. Saps? Senyor Soler, Demané... Sí, brevetat. Pues, vull, insistir, aquest set fulletes no és un informe d'impacte ambiental. Un informe d'impacte ambiental és prou més rigorós i seriós que, que, tot això. No pues, ¿tú no, eh, no bueno, i, tús, tú i eres, jo, tu, i, tu i jo... eres i, I tu i jo sabem, i jo, Vicent, i jo, eh, que això no és un informe d'impacte ambiental. Es, no ho és, no ho és. Segona qüestió. Així ha hagut opac opacitat eh, perquè primer el govern ha intentat eh, ocultar o amagar que no s'ha afectat la platja de la UIR, després per la no, no, pressió No, no, no teníem pública, ni idea, ho hem reconegut Bé, no, no ho hem amagat, no, teníem ni idea per, per això van demanar encara. la informació I crec que el govern ja ha estat tenim. fort en la defensa dels seus interessos sobretot perquè hi ha un partit des del govern que és de és compromís que el que demanava en l'any 2009 ara no ho demana i jo he posat en valor, ho he posat a la palestra pública eh, i ser doble racer o i ser eh, canvi en, en la demanda de, de d'aquestes qüestions. Eh, després, eh, així hi ha eh, una afecció a la platja de la Guir, que el govern tindrà que assegurar que no va a afectar a l'ecosistema i a una zona LIC i a una, sistema, a una zona molt protegida. Preguntava on estaven els ecologistes, i jo li ho dic, senyor Izquierdo, vostè ho sap com jo, molts d'ells estan enxufats en l'Ajuntament de Gandia amb l'actual govern i, per tant, eh, estan callats quan en altres ocasions estaven muntant plataformes com salvem. Podien fer, no tenint temps per a nomenar a, a tots ah, i ah, els d'ells, però no prou, prou. Eh, vostè ho sap igual que jo... No, no, eh, no. treballen. En que entre altres coses, que, sí, treballen enxufats. Per què? Ja està, vostè, perquè vostè s'ha enxufat. No, I a més, no. callen a, a qüestions com la tala indiscriminada d'eucaliptus que està produint també en el bulevar Nazaret Oliva, quan vostès se posaven les mans al cap, quan se podia talar, per exemple, en el jardinet, algun arbre per a una actuació urbanística. Per tant, ixe cinisme, ixa doble moral o hipocresia en les seues accions, jo crec que està quedant palesa de cara a la ciutadania. Por tanto, si eso se torna a producir, que malauradamente se va a tornar a producir, yo os demandaría primero, coherencia en las exposiciones políticas de siempre, a compromiso y una defensa más firme de los intereses locales al gobierno en conjunto. Señor Pues vamos a recordar, acaba de decir a Alicia que no tenía ni idea, pues eso es lo que voy denunciando para pues no si tener idea. Pero eso ya lo he, he dicho yo, Pascal, sí, no per, fa falta que me lo digas per tú. Eso, pero eso, eso es es que no me que la, ¿no? la, la cabeza yo, yo tampoco la cabeza de dir tú, yo no la di y está grabada, como tú has dicho, está claro. grabada en tele y en radio, la, sentito, veces. la sentí todo el mundo, molve, pero eso te lo digo. Dicho esto. Primero, ¿por qué nos enteramos? Por las fotos de los vecinos. Dos, porque luego se salen los medios de comunicación, porque hay una denuncia a de la oposición. Yo el informe porque lo reclama el Ayuntamiento de Gandía por desconocimiento de qué es lo que está pasando para dar una respuesta a los ciudadanos y esta vez a los medios de comunicación y en cuarto lugar para la oposición que hace la denuncia. Dicho esto, ahora sí que me gustaría de que ya que han reclamado un informe, que averigüen qué es lo que pueden hacer para no tirar el dinero al mar. Vamos a recordar a toda la gente que nos está escuchando de que hay un problema grave, de que este parche, porque es un parche provisional, como bien ha dicho Vicente costado de, monte, de momento 700.000 euros. Y si la gente quiere saber dónde va este dinero, que es dinero que nos cuesta a todos, pues es muy fácil. Ese dinero está dentro del mar Mediterráneo porque, repito, el mar en invierno no es el mismo que el verano por todo el mundo sabe que sube y que es un parche mal hecho. 700.000 euros tirado a la basura o mejor dicho, disculpe, tirado al Mediterráneo. Y esta es la única verdad con conocimiento o sin desconocimiento. ¿Dónde está este dinero? En el Mediterráneo. Muchísimas gracias. Vol 30 segons per rematar com a govern. Jo crec que queda claríssim. La història parla per ella mateixa. El Partit Popular va voler carregar-se la platja de la UIR huir bé ve així, vestint-se d'ecologista de perquè l'únic que volen és populisme barat polític per atacar al govern. Nosaltres, el que defensem, ells mateixos ho han explicat molt bé. Demanàvem informes, els informes els tenim. Ens resulta trist que les administracions no comuniquen correctament a les administracions locals perquè haurem pogut eixir públicament d'higueros i ens haurem Estalviat esta estalviat polèmica comunicativa, però això és un problema que ha passat des de fa molts anys, seguirà passant i seguirà passant en el futur i seguiran perdent-se els diners si realment el Ministeri, qui és el responsable i el competent, no posa altres mesures. Moltes gràcies als quatre per acompanyar-nos.